Litotúria els ofereix l'espai del medi ambient. Estem davant el ressorgir de les energies renovables a la Comunitat Valenciana? L'empresa suïssa productora d'energia solar Edison Power té molt clar que la radiació solar que rebem a les nostres latituds és una gran oportunitat que ens ofereix la natura, que s'ha d'aprofitar al màxim, que l'energia solar fotovoltaica és l'energia del futur. Van adquirir al febrer 160.000 metres quadrats de superfície en la pedania del Derramador, entre Requena i la Venta del Moro. La seva ubicació, prop d'una subestació d'Iberdrola, és immillorable per tal d'aprofitar al màxim la seva producció. La central es compon de dos grups fotovoltaics de 6.021 megawatts, que són els de major potència unitària posats en servei a la Comunitat Valenciana. Proporcionarà al voltant de 20.000 megawatts-hora anuals d'energia renovable equivalents al consum mitjà elèctric anual d'aproximadament 7.000 habitatges. A més, s'evitarà l'emissió a l'atmosfera de 9.500 tones de CO2 i la importació de 5.000 tones d'energies fòssils, d'energies contaminants. Una inversió que sens dubte potenciarà l'economia de la comarca, apostant per un món més sostenible. Tota una aposta de present pensant sobretot en el futur.